El club de futbol Sala de Vandellòs va presentar aquest dilluns 1 de novembre els seus equips per a la temporada 2021-2022. Així, els 90 jugadors i jugadores dels 8 equips del club van desfilar junt amb els tècnics del club per tal de presentar-se al públic que omplia les grades. Les promeses, que són els petitons, els prebenjamins, benjamins, alevins, cadet, i en acabat ja el sènior masculí i el sènior femení. Competeixen els que són les promeses, fan trobades entre equips de diferents escoles de futbol, i els equips prebenjamí i benjamí competiran a la lliga del Consell Esportiu Escolar, i a partir de l'aleví cap amunt, doncs, tots competiran a les lligues de la Federació Catalana de Futbol als territorials de Tarragona. Aquest acte no es podia portar a terme des de l'any 2019 a causa de la pandèmia del coronavirus. De fet, la temporada passada sencera es va veure afectada per la situació. L'any passat, malauradament, la pandèmia no es va privar als espectadors i a tothom de fer una temporada normal, de gaudir de la divisió d'honor, que era la màxima catalana. Vam descendir a primera divisió i aquest any, doncs, bueno, el fet de tenir categoria nova fa que algunes jugadores que potser venien perquè jugaven una categoria superior, doncs o han deixat o han anat a altres clubs. Hem tingut que buscar dintre del nostre municipi, sobretot, els jugadors necessaris, i ara tenim una plantilla bastant àmplia i crec que intentarem lluitar, doncs, per estar el més amunt possible. Si al final podem lluitar per l'ascens, doncs ho intentarem, i si no, doncs l'objectiu marcarà una mica el com vagin, sobretot, les primeres 8-10 jornades. L'acte va incloure una sessió fotogràfica, jocs d'habilitats, l'actuació musical en directe de l'artriste i diversos sortejos de productes dels patrocinadors de l'equip. La nostra més esperada perquè, claro, sempre me diuen...